català es diu ruca. Veus, és això, veus, és això. Veus aquestes així? I això què és això? Què és Oh! això? Què és això? Estem remenant nosaltres. Què és això? No sé què és això. Bé, això en mundet. Algú que es posi aquí i doneu en aquesta fila. Jo entraré en aquesta d'aquí. El cor ja està servit. Va, ja l'agafo jo. Cap aquí. Va demanar a mi alguna cosa perquè si no... I un cap aquí li donaran el plat. Pots bo? De la caça. És que tirin canya. Mira, mira, mira. Vinga, vinga. Vino o què? Tres deu fer. Perquè hem repartit per les 315 persones. Llibre de perdiu de 5 anys. Aquest era el de perdiu, aquest és el de llebre i el de senglar. Aquest és molt maco. Jo per mi el que m'agrada més és el de llebre. Sí? Aquest? Com si aquest? No, aquest és el de... Aquí a l'altre. I els altres caps i puntes. Bueno, i menges el de... Sí, el de llebre. Jo aquest m'agrada. T'han arrencat el micro, sí, no? Clar, doncs ja està. Catalunya, Espanya no, Molt bé. Benvingut a la República Independent que està al cel. I tant.
colla i ara... Ja podem anar. Verge Santa del Remei. Tota la feina és aquesta. Home, per favor, Sobretot que es vegi això, Encara que sigui de Llagostera. Llagostera, aneu-vos al darrere, Contribuïm perquè a la fira de Caçà vagi bé. Vagi bé. Aquesta és... Ei, mira que es va cap allà, una barra de panes. Allà, Ja t'has una allà? Ha vingut una tia. TV3? Sí. TV3 anava cap a Ja t'espero per allà. No, primer no. Són dos. Vinc a buscar el meu i el meu dos. Dos primers. Ja vinc. Podem dos plats i dos coberts, sisplau. Ja li dono. I ara passo cap allà. Sí, ja està. Ara queda posar... Què fas, el que queda? Les sobres. Doneu-li un primer... Ai, un segon. Ell.